El Departament de Salut ha ordenat la retirada de les farmàcies de tots els medicaments que contenen valsartan, que s'utilitza per tractar la hipertensió arterial. El motiu és perquè s'ha detectat una impuresa probablement carcinogènica. Salut recomana a les persones que pensin que poden estar afectades trucar al 061 o desplaçar-se a la seva farmàcia de referència amb el número de lot del medicament que estan prenent. Els professionals informaran a cada persona dels passos a seguir segons l'afectació de cada cas. El departament també posa especial èmfasi en que cap persona interrompi el tractament que està prenent si no és sota supervisió d'un professional. El principi actiu, valsartan, el fabrica una empresa xinesa i la impuresa s'ha generat com a conseqüència d'un canvi en el procés de fabricació. A Catalunya hi ha prop de 60.000 persones que prenen valsartan, però no totes prenen els medicaments afectats per aquesta retirada.